Hola a tots de nou des del Raconet. Ara ja feia uns dies que no ens vèiem, però ja torno a ser aquí amb més matemàtiques. Avui us vull portar la classificació dels quadrilàters, tipus de quadrilàters segons costats i segons angles. Ja fa un temps vaig fer un vídeo que us explicava com fer-ho amb el GeoGebra, però ara vull fer un més dinàmic a mode de recordatori. Molt bé, doncs comencem. Els quadrilàters són aquells polígons que tenen 4 costats. Dins dels quadrilàters tenim 3 grans grups: els paral·lelograms, els trapezis i els trapezoides. Comencem pels paral·lelograms. Com indica el seu nom, tenen relació amb línies paral·leles. Per tant, els paral·lelograms són aquells quadrilàters que tenen costats paral·lels 2 a 2. Són el quadrat, el rectangle, el rombe i el romboide. Comencem pel quadrat i el rectangle. Com veieu a la imatge, els costats d'aquestes figures són paral·lels. És a dir, que si dibuixem dues rectes als costats, veurem que aquestes mai es creuen. Això vol dir que són paral·leles. Una altra característica del quadrat i el rectangle és que tenen costats de 90 graus, és a dir, angles rectes. L'única diferència que hi ha entre el quadrat i el rectangle és el tema dels costats. En el quadrat tots els costats medeixen igual i en el cas del rectangle els costats medeixen iguals 2 a 2. Llavors tenim també el rombe i el romboide. Aquests dos també tenen costats paral·lels 2 a 2, però la diferència amb el quadrat i el rombe són els angles. No formen angles de 90 graus. Formen dos angles aguts iguals 2 a 2 i dos angles obtusos iguals 2 a 2. La diferència entre el rombe i el romboide és que el rombe té tots els costats iguals, el romboide té costats iguals 2 a 2, com el rectangle. Així doncs, si agaféssim un quadrat i l'aixaféssim fent variar els seus angles, trobaríem que tenim un rombe. I en el cas del rectangle, si féssim el mateix, tindríem un romboide. Passem, doncs, a la categoria de trapezis. Els trapezis són aquells quadrilàters que només tenen dos costats paral·lels. Els altres dos, si els allarguéssim, ens trobaríem amb rectes secants. Dins dels trapezis hi ha 3 tipus. El primer seria el trapezi isòsceles. En aquest cas, els costats que no són paral·lels tenen la mateixa longitud, és a dir, mesuren el mateix. El trapezi rectangle és aquell que un dels seus costats no paral·lels és perpendicular als altres dos, és a dir, que forma dos angles de 90 graus, dos angles rectes. I per últim tenim el trapezi escalè, on els costats no paral·lels tenen una mesura diferent entre ells. Ja per acabar anem a per l'últim gran grup de quadrilàters, que són els trapezoides. Aquests són els més fàcils d'entendre, ja que no tenen cap costat paral·lel. És com un guirigall, això, Dins dels trapezoides hi ha diferents subtipus, però aquests us deixo a vosaltres que els investigueu, ja que per mi no són tan importants i ja he fet massa feina avui, d'acord? Bueno, espero que aquest vídeo us hagi sigut d'ajuda. Us haig de dir que estic molt content per com està funcionant el canal, que a poc va creixent. I res, que si us ha agradat el vídeo ja us podeu subscriure, que a mi m'ajudeu molt. D'acord? Doncs moltes gràcies i fins la pròxima. Una abraçada. Adeu!